podem afirmar és que el 2016 és la consolidació de la recuperació econòmica dels altres, per tant, de les empreses, de les comptes de resultats, dels beneficis de la macroeconomia, i la cronificació de la precarietat, la desigualtat i la pobresa de la gent treballadora. Si voleu, això es pot resumir amb dues dades. Quan acabem de veure el PIB final del 2016, segurament estarem al voltant dels 210.000 milions d'euros a Catalunya, quan el 2008 estàvem a 209.000 milions d'euros. Per tant, podem dir que en termes de PIB, de la macroeconomia, de volum de negoci del país, doncs estem en una xifra d'abans o de la crisi econòmica o de l'inici. En canvi, si ens anem, doncs, per posar un exemple, a l'enquesta de població activa, doncs trobarem que teníem un 8% d'atur i que ara tenim un 14% d'atur. Per tant, les dades macroeconòmiques de l'economia d'ells, de l'IBEX 35, de les grans empreses, doncs poden dir que han arribat a una situació d'empat, doncs, i fins i tot de millora respecte al 2008. En canvi, la situació del món del treball no és així. Si agafem aquesta mateixa dada del PIB i mirem l'impacte dels salaris en el PIB, el seu pes, doncs ens trobarem que el 2008 els salaris tenien un pes del 51,5% del PIB. Si mirem amb dades 2015, perquè no tenim la 2016, estem al 47,9%. Hem perdut 7.000 milions d'euros en salaris durant la crisi econòmica, i que el risc de pobresa estava en el 3,9%, el 2015, segons dades, estan al 26,3%. Jo crec que la radiografia és molt clara de la situació econòmica, i que evidentment, doncs, calen polítiques i una nova economia productiva i unes noves relacions laborals i legislacions laborals i unes noves polítiques de lluita contra la pobresa si volem fer front a aquesta situació. Des del punt de vista de Catalunya, i entrant en un dels debats, doncs, que tindrem com a mínim durant aquests primers dos mesos, o potser tres, que és el debat dels pressupostos. Valorarem aquests pressupostos i valorarem el govern de la Generalitat en funció de si és capaç d'arribar a un acord i d'aprovar una renda garantida de ciutadania. Ho diem així de clar, és un objectiu sindical molt clar, perquè les situacions de pobresa, com hem situat, estan, es cronifiquen i caben respostes. I per tant, quin millor exemple dels pressupostos, a part d'altres qüestions, que hi pugui haver un acord amb la renda garantida de ciutadania. Esperem, doncs, que puguin ser uns pressupostos, doncs, basats en l'economia productiva, per tant, que hi hagi més inversió en política industrial que l'actual, que tingui una fiscalitat justa i, per tant, entrant molt més a fons en el debat fiscal de com tenir més ingressos, encara que sigui només per una situació, si voleu, d'emergència social. Sabem que canviant la fiscalitat i fent-la més progressiva a Catalunya amb els propis pressupostos, hi ha marge perquè hi hagi més ingressos. Pel que fa al govern del PP, doncs jo crec que no ens sorprèn, perquè al final està en minoria, però és el mateix govern, està fent les mateixes polítiques i les mateixes actituds. I per continuar, doncs a sobre tenim a la COE amb un bloqueig patronal evident, mentre ens situa el discurs de la recuperació econòmica i que es tanca folls, i que pareix veritat, com diuen les dades del PIB, les empreses estan millor aquest any que l'any anterior, potser que encara no estiguin bé del tot, però estan millor, tenen més ingressos, en canvi els salaris han quedat congelats, retallats i en pèrdua de poder adquisitiu. La patronal ha de reflexionar, perquè al final, si només augmenten les comptes de resultats de les empreses i els beneficis i els salaris, doncs, es precaritzen i baixen, doncs l'economia tornarà a entrar en un bucle de no consum i, per tant, en un bucle de no sortir de la crisi. I, bueno, doncs, potser les empreses que es portin bé, però les empreses, doncs, que han de vendre en el nostre mercat, doncs, si la gent cobra menys, doncs difícilment comprarà més. L'UGT volem que el 2017 sigui l'any dels increments salarials i de la recuperació de drets socials, i per tant per això treballarem. Però és cert que davant d'aquestes actituds, doncs, se'ns acaba la paciència, i per tant li diem molt clarament al govern del Partit Popular
i a la COE que no hi haurà acord social, no hi haurà pau social si no hi ha progrés social i, per tant, no hi ha recuperació de salaris i derogació de reformes laborals. Si no hi ha canvi per part del PP i la COE, l'únic camí que ens deixen és el de la convocatòria de mobilitzacions indefinides fins a aconseguir els increments salarials dignes i la derogació de les reformes laborals. Creiem que cal que la gent surti al carrer, la gent és conscient que les seves nòmines estan congelades o retallades i que les seves empreses van millor i tenen més beneficis. Aquesta desigualtat es va cronificant, es va visualitzant i, per tant, el 2017 doncs, pot ser un any important d'esclat si no hi ha canvi en aquestes polítiques, en la situació econòmica i en el repartiment de la riquesa. I jo crec que la responsabilitat de les organitzacions sindicals, en especial de l'UGT, és abanderar aquestes mobilitzacions indefinides fins a aconseguir els objectius que són increments salarials i derogació de reformes laborals.